Soc la Violant, mestra del projecte Kunde School, i avui us ajudaré a afinar els vostres ukuleles. El primer que farem per tenir-lo afinat serà instal·lar-nos una aplicació o bé utilitzar un afinador de pinça. Vaig explicar-vos primer el primer procediment. Ens descarreguem una aplicació que es diu GuitarTuna. Us dirà que és un afinador de guitarra, però vosaltres igualment us la descarregueu, és gratuïta i veureu que la descarregueu molt ràpida. Ja li he donat aquí el nuvolet, s'està descarregant. Veureu que podeu afinar molts altres instruments, que ara ens els posarà a la pantalla. Obrim l'aplicació i veureu que això ho podeu tenir a la tableta o en algun mòbil d'alguna persona de casa. Li diem comencem i triem ukulele. Veureu que en anglès diuen ukulele i nosaltres en català molt sovint diem ukelele. Ukulele. Li permetem l'accés al micro. Important. Ok. Necessita accedir al nostre micro perquè si no, no pot captar el so de l'ambient. No ens subscrivim, això sí que ho deixem per després. I tot ok. Ens apareix a la pantalla el claviller de l'ukelele, que és el seu cap, és el seu caparró. Per tant, ens apareix identificat amb 4 lletres majúscules, que serien la A, que seria la primera corda de la nota La, la segona corda, que us apareix un Mi, que és la lletra E. Aquí al costat tindríeu la tercera corda, que és la lletra C, vol dir Do, i la quarta corda, que seria aquesta, que us hi apareix una G, de Sol. Primer de tot, pitjarem la primera corda, que és la A, és aquesta la primera corda, per tant aquesta és la seva clavilla. I estem molt baixos, fixeu-vos que surt un vermell aquí amb un menys 30. Anem pujant. Quan pugem sempre és cap endavant. Veieu el moviment? Així. No ho fem gaire de pressa perquè si ens passem de llarg i la tibem massa se'ns pot trencar i ens quedem sense corda. Per tant, quan arribo ja que m'hi estic acostant, ja ho tenim. Quan ens surt verd i ens fa aquest so és la comprovació de que ja ho tenim en la seva justa afinació. Pugem de corda. Segona. El caminet ens porta cap a aquesta clavilla, just la que tenim a sobre. La toco, faig el seu so, la Mi, la lletra E, també està molt baixa. Normalment, quan els ukuleles són nous, us acostumen a venir molt baixos. Les cordes les venen destensades. Aleshores, nosaltres els hem d'acostumar a la seva tensió. Ja m'hi estic acostant, per tant ara... Ui, si em passo de llarg, veureu que depasso la línia vermella, per tant, giro a l'inrevés. Fins que em fa el check. Passem a la tercera. Vinga, ja tenim la meitat. Tercera corda. Serà aquesta que tenim aquí dalt. Per tant, el mateix. Normalment, com us dic, sempre venen molt baixos. Apugem. Aquí podem anar més ràpids. I quan m'hi acosto vaig més a poquet a poquet. Ui, m'he passat una mica. Per tant... Ja la tenim, sí? Quarta corda, l'última, vinga, seria la G. Li pitjo sobretot perquè l'aplicació em reconegui quina és la corda i no s'equivoqui, Per tant, quarta corda, el caminet, l'última clavilla que ens falta. Apugem, també ve molt baixa. M'acosto, vaig més a poc. Si em passo de llarg, no passa res. Torno a girar cap enrere, Giro. I ja ho tenim. I ara us explicarem la segona manera d'afinar el vostre ukelele, que és amb un afinador de pinça. Aquests afinadors capten les vibracions de l'ukelele i fan que no els interfereixin els sons de l'ambient. Per tant, són molt més eficients, sobretot si afineu en un context d'aula on tots esteu afinant els vostres instruments. El col·locarem el que és la part superior del claviller. Recordeu de posar-li la pila, si és nou, i li donarem el botonet per encendre'l.
Primer de tot, connectem l'aparell i us apareix una C, que vol dir cromàtic, una G, si li torneu a prémer, que voldrà dir guitarra, una B, en cas que afineu un baix, una B baixa de violí i, finalment, una U d'ukelele. Un cop el tenim en posició d'ukelele, toquem primera corda i observem que l'agulla està per sota. Per tant, farem el moviment de pujar fins que es posi de color verd. En aquest cas no s'emet cap so, Aquest no és com l'aplicació. Segona corda. També està per sota, veieu que està per baix. Per tant, pujo, dono volta fins que vagi arribant al punt mig. I quan està al punt mig, no fa cap sorollet, però es posa de color verd. Tercera corda. Anem a veure. Aquesta està prou bé, gairebé. Només li falta res, una micota. Està una mica més aguda, per tant, la vaig ajustant fins que li trobo el punt. Aquí, ho tenim. I l'última corda, quarta corda. El 4 ens indica sempre la corda, I la lletra de l'afinació. G, que era sol. La pugem, que està molt baixa. Fins... ja ho tenim. Llestos? Tant si és amb l'aplicació com amb l'afinador de pinça, veureu que al principi no és tan fàcil afinar l'ukelele. Però sentireu que amb la pràctica i fent-ho dia a dia, trobareu que la vostra oïda també es va entrenant i que ja sou capaços de descobrir si el vostre ukelele està millor o pitjor afinat i us costarà molt menys estona aquest procés d'ajustament. Bona feina i ens veiem al proper vídeo.